Souvenez-vous, annoncé par le grain grave et sourd de la cloche, ils étaient venus en grand équipage, d'au-delà des mers, offrir à Collioure les clés d'un nouveau monde de savants, de bâtisseurs et de marchands. Recordeu, anunciat pel so greu i surt de la campana, havien vingut d'enllà dels mars, amb gran equipatge, per a oferir a Colliure les claus d'un nou món de savis, de constructors i de marxants. Dans l'église cernée par les flots, ils avaient annoncé l'avènement pour ce pays du temps de l'étoile. De genolls davant de l'infant, en l'església assetjada per les ones, havien promès per aquest país el temps de l'estrella. Quittent à leur tour Collioure, le ventre rempli de draps et de vin, de moines et d'aventuriers, de poèmes d'Osias Marc et du fer du canon. Vet ici qu'els vaixells se'n van de Collioure, el ventre ple de llençols i de vi, de monjos i d'aventurers, de poèmes d'Osias Marc i de ferro del canon. Voilà que s'ouvre, autour de la mer intérieure de toutes les mémoires, de multiples comptoirs qui renouent par-delà les siècles avec le message sacré des Phéniciens et des Grecs. Vet ací que s'obren al voltant de la mar interior de totes les memòries nombrosos taulells que lliguen per damunt dels segles amb el missatge sagrat dels fenicis i dels grecs.
Les voilà qui accostent en Sicile, accueillis en sauveur. Les voilà qui découvrent les sœurs de Haute-Méditerranée, si semblables à la Catalogne, la Grèce, la Corse, la Sardaigne. Vet ici que accostent à la Sicilia, acollits comme salvadors. Vet ici que descobreixen les germanes d'alt Mediterrani, que tant s'assemblen amb Catalunya. Grècia, Còrsega, Sardenya. Primer dret marítim i el primer atlas per a lleurar el mar amb les nostres rodes feixugues. Déjà, nous implorons en trois langues, du fond de la tempête ou du cœur de l'exil, le nom du Dieu du livre. I vet ací que ja implorem en tres idiomes, del fons de la tempesta o del cor de l'exili, el nom del Déu del llibre. Toutes ces routes venues de loin, très loin derrière le Bosphore, là où les mosquées avalent le bleu du ciel, là où la terre saigne des rubis et des émeraudes. Loin, très loin, en amont du Nil, là où la roche s'habille d'or, sur les marchés barbaresques, où curcuma, cumin, paprika et safran convoquent l'arc-en-ciel. Et que traînons ensemble toutes les routes vingudes de lluny,
de molt lluny més enllà del Bòsfor, d'allà on les mesquites engoleixen el blau del cel, on la terra sagna rubis i esmeraldes, de lluny, molt lluny amunt del Nil, allà on la roca es vesteix d'or. Els mercats barbaresques on cúrcuma, comí, pedra dolç i safrà solen convocar l'arquet de Sant Martí. Jusqu'au pied des Pyrénées, porteurs d'une aube sans limite, car c'est le monde qu'ils ont embarqué. Aleshores, els vaixells tornen, perseguint el capvespre que s'escamota sota les seves rues, fins al peu dels Pirineus, portadors d'un alba sense límits, ja que és el món sencer que han embarcat. L'étoile est haute dans le ciel, tandis que le train file le long de la mer. Bientôt, les messagers du roi viendront du nord, maladroits sur les galets. Bientôt, ils vont livrer au monde, dans une profusion de couleurs, dans une débauche de lumière et de feu, les soleils brûlés du fauvisme et couronnés collioure d'un ciel d'éternité. L'estrella és alta al mig del cel mentre el tren galopa al llarg del mar. Aviat, els missatgers dels reis vindran del nord, maldestres sobre els còdols. Aviat, lliuraran el món en una profusió de colors, una disbauxa de llum i de foc, els sols cremats del fauvisme, i coronaran un lliure d'un cel d'eternitat.